Nens com aquests que participen en una audiència pública al districte de Sants han ajudat a redactar el nou Pla Municipal per a la Infància de Barcelona. En total hi han participat 1.200 nens i nenes de la ciutat i les seves propostes s'han inclòs en aquest pla, que pretén abordar l'atenció als menors de 18 anys des de tots els punts de vista. És una mentalitat, una cultura. Què és això el que hem de canviar? Què és el que vol la regidoria d'infància tal com la tenim estructurada? Volem canviar aquest paradigma i volem que una persona quan vingui a Barcelona noti que Barcelona té nens. Així, el pla que recull les 224 actuacions que es faran fins al 2016 s'estructura en quatre eixos. El primer preveu que l'infant sigui protagonista actiu de la ciutat, promovent els seus drets i deures. Una altra línia estratègica se centra en les relacions familiars per adaptar-se als canvis que ha viscut la societat. És a dir, tenim noves estructures socials i els nens no tenen cap problema en adaptar-se als infants en aquestes noves estructures, sempre i quan tinguin com a pilar bàsic això que dèiem, és a dir, que els seus progenitors s'hi dediquin, siguin o no resident amb ells, es dediquin i dediquin un temps de qualitat a ells. Finalment, el pla també preveu actuacions per aconseguir hàbits de vida saludables i una última línia estratègica es dirigeix a l'atenció de la infància vulnerable i en risc d'exclusió.